de la concessió de l'ajuda per al Centre de Coneixement TIC de Vinaròs. Volem recordar que el seu import és per 3.200.000 euros, 200.000 de subvenció i 3 milions de crèdit, crèdit que és en un pla d'amortització de 15 anys, en 3 de carència i en 0 interès. La propi Ministeri aporta la financiació, quan s'ha parlat aquí de números en l'últim pressupost, doncs, bueno, saber que a l'Ajuntament i al poble de Vinaròs una instal·lació d'aquesta magnitud li costarà en devolució 250.000 euros a partir del 2012 i fins al 2023. Un crèdit en aquestes condicions creiem que seria suïcida, i així ho vull dir de clar, el despreciar o posar inconvenients a aquest tipus de crèdit. Nosaltres anem a buscar tots els que siguin i en aquestes condicions. Crec que, quan dit a la començament, l'invertir l'administració pública en aquests moments creiem que és necessari, i això va vinculat al polígon industrial, té que anar tot en uns tràmits molt ràpids, en el sentit de que en el 2010 pogués estar 2010 finals, que pogués estar el centre de coneixement, que ara començarà tot el que és la contratació del projecte d'obra i d'instal·lació del mateix. I aquestes coses en les que vos volíem dir.